Nova derrota en Lliga de la Unió Esportiva Camprodon com a local aquesta temporada. El Porqueres es trobava 3 punts per sobre els del Ripollès i amb el triomf l'avantatge en 6. Els visitants van guanyar per 2-3. De fet, se'ls van posar les coses molt de cara. Tot i aquest primer xut aturat per Sergi, el primer en desanivellar el 0-0 del marcador va ser el Porqueres per mitjà de Joel. Passada de la mort, que el punta va convertir en gol al quart d'hora de partit. El xut de Sou, el 24, va tocar els dos pals de la porteria de Torres abans de colar-se dins. El Porqueres se situava així amb un còmode 0-2. El Camprodon no va trobar l'encert necessari per superar Sergi durant els primers 45 minuts, malgrat insistir en trepitjar camp i àrees rivals. Cop de cap no connectat pel Porqueres a la represa, qui sí que va estar encertat amb el cap va ser Besols, al 55. Pilota despenjada al segon pal que el camprodoní va enviar al fons de la xarxa, reduint distàncies i posant emoció. Xuta les mans del porter tot seguit. El Porqueres va seguir insistint i Àlex va treure una cama salvadora al centre de l'àrea per salvar l'1-3. Més ocasions per als visitants. Anticipació de Besols al 75 i afusellada davant del porter per empatar. Ambdós equips van trepitjar i en més oportunitats, però va ser el visitant Dani qui va desfer de nou l'Igualada a última hora per endur-se els 3 punts cap a Porqueres. Gran rematada creuada, impossible pel porter. Hem pecat en caure doncs, amb les passades interiors on realment sabien que era on teoria la pressió i on ells realment buscarien la llançada, que és el que fan, busquen molt l'esquena. Jo soc aquí molt vertical i això ho fa molt bé. I tot així hem caigut amb aquest parany. La segona part ho hem corregit, hem obert més el camp, l'hem fet molt més gros, hem treballat en les circulacions, ens hem posat dins el partit, hem fet el segon i penso que potser mereixíem alguna cosa més, però és la dinàmica de la temporada. Vull dir, normalment quan vas a dalt et cau al teu favor i en aquest cas doncs, ha caigut fort d'ells. I quan ja semblava que el partit ja estava, doncs, bueno, la fortuna que altres vegades ens havia robat punts, havíem perdut els últims minuts avui. Ui, ens els ha tornat, al final d'una lliga ets allà que mereixes, no és allò un partit determinat, sinó que d'altres dies també havien perdut molts de punts els últims minuts. El següent compromís del Camprodon serà el camp d'alcaldes de Malavella. El Porqueres s'enfrontarà al Guíxols.